Hem de tornar a alçar-nos amb la ràbia de saber que ens estan assassinant, que ens violen i ens maltracten, amenaces, insults, humiliacions i infinites formes de violència. Aquí, l'educació hi té un paper fonamental. L'educació és una arma de construcció massiva. Necessitem, per a sobreviure, un sistema educatiu que posi al centre de qualsevol objectiu acadèmic la vida de les persones. Exigim un cop més protocols a tots els centres educatius. A les aules i als carrers volem ser lliures i no valentes. Margaret, 79 anys, assassinada pel seu marit a la residència geriàtrica on vivia. Felicidad, 25 anys, assassinada d'un tret amb el seu nadó en mans de la seva parella. Anònima, 89 anys, assassinada pel seu net. Irina, 38 anys, feminicidi en mans de la seva parella i deixa un fill orfe menor d'edat. Jessie, 28 anys, assassinada a trets a la porta de l'escola on estudia el seu fill de 4 anys en mans de la seva exparella. Tenia ordre d'allunament. I així, fins a arribar als 23 feminicidis al marc dels Països Catalans aquest any. Us esperem el dia 25 a les 7 a plaça Catalunya per tal de dur a terme una manifestació en contra la violència de gènere. Visca la lluita feminista!